Sabia que tractaríem el tema de, bueno, de ser dona, per, en gran part, i de la identitat. Tu, primer anaves allà i ficàvem el tema sobre la taula, no? I en parlàvem, era una mica com teràpia, no? També, en part. I després, amb les idees, cadascuna anava a casa, portàvem propostes i les comentàvem. I veiem per què havíem pres totes decisions diferents de com representar, però estàvem parlant del mateix. Sobretot el que m'ha servit és per fer l'exercici de pensar vale, què em conforma, no? I potser és on he pres més, no? Perquè és com t'has de posar davant i has de dir bueno, doncs mira, això també forma part de mi, ho he de detectar i bueno, he de fer fotografies de les coses que també que no m'agraden. Sí que havia fet bastantes fotos abans, m'agrada bastant, però mai de mi mateixa. O sigui, el tema de l'autorretrat mai m'havia ficat jo davant de la càmera i és que estava evitant el dia de fer-ho i mira, ha estat una mica l'excusa per ficar-te davant també. Em feia com esquemes de veure què vull ficar aquí, què m'agradaria transmetre, com crec que ho puc plasmar d'elements que surtin a la foto i tal, i després ho intentava reproduir. I d'alguna manera, quan tothom fa aquest esforç, te n'adones que a totes, per diversos temes o pel mateix tema a vegades, temes que ens travessen a totes per ser dones, hem parlat del mateix. O si no, se't dona com ànims, no? Tu has fet fotos de coses que t'han costat i quan vas allà i veus que totes hem fet l'esforç i són coses semblants, és com, hòstia, doncs ens passa a totes. No sé, és això, transformes una cosa que pot ser una limitació en força. Tant en el meu treball com el de les companyes, em sembla que totes hem acabat parlant de coses més íntimes, o sigui, però des de les pors més compartides, diguéssim, com jo que sé, per exemple, la seguretat física, el tema d'anar sola pel carrer, totes hem acabat reflectint que ens, bueno, que hi ha una por anar sola pel carrer i això no és casualitat, saps? I després hi ha hagut una part més íntima que, tot i que ve de la mateixa cosa estructural, totes l'hem representat diferent.